ASIC, 25 anys lluitant pels drets de les persones cegues. Creació de l'ASIC. Ricard Cordoncillo, primer president de l'ASIC. ASIC i la idea que la va tenir el Joan Heras va sortir amb un grup d'esquerra, petit grup d'esquerra, que fèiem política dins la ONCE, dins, diguem, del joc democràtic que hi havia. Joan Heras, membre fundador i responsable de la Comissió d'Integració Laboral. Neix l'any 92 amb la idea de crear un espai perquè persones cegues, persones amb baixa visió o persones que hi veuen però vinculades amb aquest sector, poguéssim discutir, analitzar i elaborar propostes per avançar cap a aspectes d'integració. Diari de Terrassa, desembre del 92. Dos egarenses en una nueva sociedad para la integración de ciegos, la En Asociación comptes de de Veteranos. fer-ho davant la ONCE, ho plantegés davant les institucions públiques, Generalitat, ajuntaments, com a associació reivindicativa. De seguida vam pensar que l'associació podia interessar estudiants i així vam començar a reclutar la primera gent i a dir que eren reunions divertides, a vegades a casa meva. Sempre ha estat funcionament assembleari, amb reunions més generals cada mes i pico i una assemblea cada any. Com a eix fonamental, principalment, segurament, des del començament es va veure que era la integració laboral, però d'alguna manera potser s'han anat plantejant qüestions de mobilitat, més tard molta importància accés a la cultura. Braille. Neus Salvat, segona presidenta de l'ASIC i membre de la Comissió d'Accessibilitat. Doncs el Braille, com que és el sistema de lectoescriptura de les persones cegues, per nosaltres és molt important i el que ens agradaria és que tingués un reconeixement legal i també doncs, que s'utilitzés en més qüestions de la nostra vida quotidiana. Com per exemple, ja el tenim als ascensors, doncs ens agradaria que estés, per exemple, als intèrfons, el tenim als medicaments, doncs voldríem que estés en les etiquetes d'altres productes. Primer vam fer un document que es deia a favor del sistema Braille, on expliquem les raons per les quals nosaltres defensem l'ús i creiem que s'ha de fomentar l'ús del Braille. I després n'hem fet un altre que es diu Braille i tecnologia, perquè doncs, pensem que aquestes dues qüestions han sigut com dues qüestions molt enfrontades, com si una substituís a l'altra. Nosaltres pensem que no, que són dues qüestions complementàries. La tecnologia, per exemple, que permet adaptar-ho als ordinadors o també les impressores que permeten doncs, produir llibres en Braille. Festival de la Diversitat. I avui fem una activitat de sensibilització i un taller de Braille per a les criatures perquè sàpiguen com funciona això del nostre alfabet. Ens demanaven de fer tallers per explicar doncs, en què consisteix el Braille i per tant vam fer el que nosaltres li diem en la didàctica Coneixem el Braille, que serveix com a sensibilització per conèixer com funciona i quines son las seves utilitats, ¿no? Que trata sobre cómo acceden las personas con baja visión o ceguera a material educativo. I llavors, en aquest sentit, necessitàvem tenir alfabets i vam pensar doncs, de produir-ne un, diguem-ne dissenyat per nosaltres. És un alfabet amb tots els signes, o sigui, lletres, signes i tot, i a més que té explicació de com funciona el Braille, tant per escriure com per llegir. Per celebrar els 15 anys de la SIC es va preparar un viatge a París, sobretot per visitar la casa on va néixer Louis Braille, perquè de sempre una de les preocupacions i reivindicacions fonamentals de la SIC ha estat el Braille per la importància que té per a les persones cegues i d'una altra banda perquè també, tot i que la informàtica ens ha ajudat molt i ha suposat un pas important, dona la impressió que això comporti de vegades que el Braille quedi en segon lloc. Com que era el centenari del naixement de Louis Braille, vam repartir
un punt de llibre en què reivindicàvem 6 punts, 6 qüestions en les que pensàvem que el Braille havia d'estar present. Productes etiquetats, les guies de transport, la targeta sanitària, programes de teatres, cartes de restaurants i també que hi haguessin a les ciutats i pobles carrers o places amb el nom de Louis Braille. Clar, n'hi ha alguns que diguem que es van aconseguint, cada cop tenim més cartes als restaurants o també hi ha teatres que fan el programa en braille. Després també vam aconseguir una cosa molt clara, que és que la targeta sanitària estigui etiquetada. Canal Parlament. Per aquest motiu, l'Associació Catalana per a la Integració del CEC ha reivindicat des de fa anys i especialment des de l'any passat, amb motiu del bicentenari del naixement de Louis Braille, l'inventor de l'alfabet, que s'incorpori el Braille a la targeta sanitària, a fi de facilitar la seva identificació per part dels invidents, el que suposa un avenç més en favor de l'autonomia personal. José Ángel Carrey, actual president i impulsor del vot accesible. Una de las cosas en las que la CIC ha hecho una contribución importantísima es en las reformas legislativas que ha habido en los últimos años. La Comissió de Política Social del Parlament va aprovar per unanimitat una proposició no de llei sobre el reconeixement i la impulsió del sistema Braille i altres mesures que facilitin l'accés a la informació de les persones amb problemes de visió. Por ejemplo, cuando se aprobó aquí la Ley de Consumo de Cataluña, el Código de Consumo, la CIC tuvimos la oportunidad de hacer enmiendas al texto del proyecto de ley y pudimos introducir el reconocimiento como mínimo en la ley de derechos importantes como el derecho a la información accesible a los consumidores con discapacidad, un concepto que no existía. Por ejemplo, el tema del etiquetado accesible, que todavía no está regulado porque se tiene que regular en otras normas, pero que ya se empezó a incorporar en esta ley de consumo. El tema dels productes, tenim els medicaments, però voldríem que n'hi haguessin més i el tema de les guies de transport se'n va fer una a Barcelona, però no s'ha continuat la idea. I el tema de les places i carrers, cada vegada, quantes més n'hi hagués millor, i en falten moltes. Quiero recordar un momento muy emotivo que fue la comparecencia que hizo la CIC en el Parlamento para defender precisamente estas enmiendas. La mayoría de ellas fueron aceptadas y fueron incorporadas al texto legal. Aunque luego hay que trabajarlo en la administración y hay que trabajarlo del día a día para que se hagan efectivos, también es una cosa muy importante, porque si no está regulado algo, es mucho más difícil de reclamar y de conseguir. Si nosotros como ACIC no defendiésemos todos estos planteamientos, evidentemente nadie lo haría. Vot accessible. Una altra reivindicació que ha estat important a aquesta trajectòria de la CIC i ja des dels anys 90 és la del vot accessible en braille. Això, recordem que ja a mitjans dels anys 90 ya lo planteaban. La lucha por el voto accesible para mí comenzó en 2004, cuando tuve que ir a votar acompañado de una persona de confianza, y eso me hizo darme cuenta de la situación de discriminación que existía en la ley electoral de aquel momento, y entonces inicié una reivindicación, primero individualmente, pues poniendo una reclamación en la Junta Electoral de Zona, convocando a medios de comunicación. Se unieron
más personas a la lucha. Empezamos a recibir apoyos políticos pues de la Junta Aragonesista, de Convergencia y Unión del momento. La CIC llevaba reivindicando este tema ya desde los años 90. Bueno, conectamos, coincidimos en el objetivo y en la reivindicación, y a partir de ahí la ACIC asumió la defensa y la lucha por este derecho. Hicimos muchas cosas, hicimos muchas campañas de prensa, hicimos muchas reuniones con partidos políticos, buscamos información sobre cómo se votaba de forma accesible en otros países, recogimos 21.000 firmas que presentamos al Congreso de los Diputados. Atención, por favor. Estamos recogiendo firmas para pedir que se cambie la ley electoral para que los ciegos españoles podamos votar en secreto igual que el resto de ciudadanos. La Constitución reconoce el derecho al voto secreto y personal. En cambio, los ciegos tenemos que votar acompañados de otras personas, en quienes tenemos que confiar para ejercer nuestro derecho al voto. Queremos que se hagan las papeletas electorales en braille para poder votar por nosotros mismos. Si quieren colaborar con la causa, por favor, pasen por la mesa y depositen su firma. Muchas gracias. Al final conseguimos que se modificara la ley electoral y a partir de 2008 pues podemos votar de forma secreta. Els invidents podran votar per primera vegada de manera autònoma en uns comicis. És que són les primeres de tota la història de la democràcia en què poden votar sense l'ajut de ningú. Por primera vez habrá papeletas en braille. Fins ahir Javier sempre havia votat acompanyat d'un familiar o d'un amic de confiança que li posava la paperita que volia dins del sobre. Ahir ho va fer tot sol. A la taula electoral li van donar un maletín que contenia instruccions i sobres amb les paperetes dels diferents partits amb sistema braille. Aquí fuera posa elecciones al Congreso de los Diputados 2008, Tarragona. Es que ahora es todo mejor. Tú vienes, votas y te vas, como todos. Si bien quedan algunos aspectos como el voto por correo y el voto en las municipales. ¡Podem vot secret a las municipals! ¡Podem vot secret a las municipals! En que todavía no se ha regulado y en que todavía seguimos necesitando la persona de confianza, que como colectivo hemos conseguido que se garantice un derecho fundamental, el de voto. Una segunda cosa que es demostrar que cuando la gente se organiza, aunque seamos una entidad pequeña, y reivindica las cosas con constancia y con trabajo y con capacidad, digamos, al final las cosas se consiguen, ¿no? Eso es muy importante en un colectivo como el nuestro que no acostumbra tampoco a movilizarse demasiado, y yo creo que para nosotros, aparte de que es muy emocionante cada vez que hay elecciones porque hemos conseguido cambiar una ley electoral y que nuestro derecho sea garantizado, también es una lección, digamos, de que el colectivo, si se organiza, puede conseguir superar barreras y discriminaciones, ¿no? Carrers i urbanisme. Un aspecte fonamental que també des dels inicis ens vam plantejar era treballar per garantir la nostra autonomia a la mobilitat pels carrers de les ciutats de Catalunya. Com garantir que la protecció de les obres sigui ben correcta, que les bastides estiguin ben senyalitzades, que els semàfors acústics existeixin i es vagin desplegant en tota la xarxa de tots els carrers de les ciutats. Terrassa Televisió, any 92. O sigui, Terrassa no és la primera ciutat que hi ha semàfors sonors, però sí que és la primera, en tot l'estat, que hi ha semàfors d'aquest sistema, que té el gran avantatge que només s'activa quan realment es necessita. O sigui, quan hi ha un cec demanant el servei. I això estalvia molèsties al veïnat. Llorenç Sabater, vocal de la SIC a Sant Cugat del Vallès. A la SIC en vam fer una campanya per tal d'intentar sensibilitzar a les persones que aparquen sobre la acera, perquè a vegades és un moment que estan aparcades, però pot ser que en aquest moment passem alguna persona cega i ens podem fer mal amb ella. Llavors vam fer una campanya de fer unes multes que són simulació de multes, de forma que se li ficava la multa dient això, perquè estan aparcat malament i que dona problemes.
Un aspecte molt important en aquest sentit, des del marc de la plataforma Carrers per Tothom, estem treballant molt seriosament per combatre el greu perill que comporten les plataformes úniques. Un altre problema que arrossega Barcelona és aquest, el perill que corren les persones cegues en carrers com, per exemple, el Passeig de Gràcia. Els cecs no poden diferenciar la vorera, la part peatonal, del carril per on passen els cotxes. No ens fa cap gràcia el nou Passeig de Gràcia! No ens fa cap gràcia el nou Passeig de Gràcia! No ens fa cap gràcia el nou Passeig de Gràcia! I això ho estem fent no només com a SIC, sinó que ho fem des d'una plataforma que es va constituir ara farà 3 anys, que permet donar unes respostes consensuades amb altres sectors de persones amb discapacitat. Associacions que s'adhereixen al manifest. Associació Catalana per a la Integració del CEC. Associació Discapacitat Visual Catalunya, B1 més B2 més B3. Assemblea per la Diversitat. Associació Catalana Prosorcecs de Catalunya. Associació de Gossos Pigall de Catalunya. Alternativa Social. Associació per la Sensibilització envers la Discapacitat Nou Barris. Sex.cat, Federació ECOM, Mirada Solidària, Plataforma Unitària per al Encuentro i la Democratització de la ONCE. Amb la qual cosa estem fugint d'una lluita estrictament d'un determinat col·lectiu de persones i que l'estem inserint doncs, amb una visió molt més global, molt més efectiva, molt més inclusiva. Transports. Doncs des del molt al principi de l'associació, el tema de l'accés al transport és un tema que ens ha preocupat molt i l'hem anat treballant. Fa 2 mesos, l'Associació Catalana per a la Integració del CEC es van reunir amb responsables de ferrocarrils per millorar la seva seguretat en unes estacions que segueixen la normativa de la Generalitat, però segons ells és insuficient. Les persones cegues o amb baixa visió necessitem contrastos molt marcats, tant tàctils com visuals, per poder saber en cada moment on som. Des de les entitats que treballen per a la integració del CEC també denuncien que l'acabament de l'andana no està marcat. Això ens genera molta inseguretat, a part que és un risc, perquè si no anem amb més dels sentits dels que tenim posats, ens podem fotre baix a la via, no? Jordi Rossell, vocal de la SIC a Gelida. Una de les reivindicacions històriques de la SIC durant aquests 25 anys ha sigut l'accés al transport públic, sobretot amb la informació que rebem sobre la marxa, és a dir, la informació en les andanes, la megafonia de les andanes de la Renfe, per exemple, la informació de la megafonia dels autobusos i la informació que podrien donar els autobusos quan arriben a una marquesina com aquesta o la pròpia marquesina de les línies que hi passen. Teòricament, amb un comandament com aquest s'hauria d'activar, però podem veure que en aquesta marquesina no tenim aquesta informació i en molts autobusos, a data d'avui, 2017, encara molts autobusos tenen deficiències en aquest aspecte. Per exemple, l'any 95 ja vam fer un manifest en relació a l'accés al transport públic en què parlàvem d'aquestes coses que a vegades es fan que es volen solucionar problemes però en realitat no s'acaben de solucionar, sinó que només és una cosa com una mica d'imatge. Una vintena de membres de l'Associació Catalana per la Integració del CEC han fet aquest matí un acte de protesta a l'estació de Sants de Barcelona per demanar el cobriment de 20 sotescales que comuniquen les andanes amb el vestíbul. Una acció important que va tenir prou ressò va ser a l'estació de Sants de la Renfe per denunciar com els sotescales eren prou perillosos. En aquesta acció portàvem cascos per fer veure a la gent que eren perillosos, que per moure per aquella estació amb aquells sotescales hi havia el perill de realment fer-se mal al cap. Recordo que vam tenir moments de molta tensió amb els empleats. No ens vam fer enrere, ens vam mantenir ferms i realment ens vam poder gravar. Alguns col·lectius, com els cecs, encara troben barreres difícils de superar a l'hora d'agafar un tren o un avió. Això ha fet que l'Associació Catalana per a la Integració del CEC hagi publicat un manifest on es reclamen solucions per a problemes com els que veuran tot seguit.
Queden molts temes, també tot el tema de senyalització d'estacions, que n'hi ha que sí, la Renfe ho està fent, però els ferrocarrils, per exemple, doncs, no ho fa gens correctament, perquè els encaminaments no es noten, i doncs, hi ha molts temes que s'han de continuar treballant i que han estat un eix durant tot el temps de la nostra feina, però que no el podem deixar perquè no s'acaben d'aconseguir. Una altra reivindicació històrica de la SIC va ser el demanar algun mecanisme per poder identificar en les targetes de transport com aquestes en quina posició s'havien de posar en les màquines cancel·ladores. Gràcies a això vam aconseguir que les targetes avui en dia tinguin una petita marca que ens indiquen com posar-les a la màquina i no haver de fer 4 proves cada cop que les posàvem. Una de las barreras más importantes es las barreras al acceso a la información, y en eso Renfe es una de las empresas que se lleva la palma en cuanto a discriminación de las personas ciegas. Una son las máquinas expendedoras, que no són accessibles a pesar de que lleven braille. Aquesta màquina aparentment és accessible, però resulta que efectivament no. Per què? Perquè això està molt ben posat. Sí, està en braille, però esclar, com fem servir la pantalla? Y que, bueno, motivaron que lleváramos a cabo una acción en la estación de Sants, allá por 2009, y que hayamos mantenido una reivindicación constante para que el proceso de compra de billetes, digamos, en las máquinas sea accesible para les persones ciegues. El director de Renfe ens ha comentat que en principi no tenen intencions de posar mesures accesibles en les màquines. También nos encontramos con que Renfe, como empresa pública y como administración, incumple la legislación de accesibilidad en su portal web y hace imposible que una persona ciega pueda comprar un billete de forma autónoma. Promovimos un procedimiento sancionador ante el Ministerio de Sanidad, que actualmente está en los tribunales, y esperemos que la Audiencia Nacional dicte una sentencia en la que por primera vez en España se sancione a una empresa por incumplir las normas de accesibilidad, y que ello contribuya a que Renfe cumpla y a que el resto de empresas tomen nota de que saltarse las normas de accesibilidad de la web y discriminar a los usuarios ciegos pues tiene un coste económico y tiene una sanción. Cultura. Hemos incorporado el acceso a la cultura como un tema importante que se ha de garantizar, no solamente en cuanto a accesibilidad a los museos, sino en cuanto a accesibilidad a los contenidos culturales. Agustí Vilar, vocal de la SIC a Sant Feliu de Llobregat. L'any 13 la Joana Raspall ens va deixar i alhora també celebrava el seu centenari a Sant Feliu de Llobregat. L'Associació Catalana per a la Integració del CEC va tenir l'oportunitat de poder editar un llibre seu en un format inèdit i inesperat, que és el que considerem que és inclusiu, en el qual una persona cega i una persona corrent i habitual poden llegir el llibre de la mateixa manera, els uns amb el dit i els altres amb la vista. Això vol dir una lectura inclusiva amb la qual tothom pot accedir a la cultura, que és una de les bases de la nostra associació. Montserrat Trias, membre fundadora i impulsora de la Comissió de Cultura. De com accedir al contingut, a les peces que s'exposen, siguin quadres, escultures. La veritat és que s'ha avançat molt, perquè era un desert quan vam començar. Era una cosa que sorprenia molt quan l'anaves a demanar, desconcertava fins i tot, perquè, esclar, no se'ls havia acudit mai que hi hagués algú que no n'estés gaudint quan és un dret. Ha passat de ser un desert a ser un camp que, tot i estar anys llum del que hauria de ser, ha avançat. Hi ha projectes molt interessants, com els de la Diputació de Barcelona amb la mirada tàctil, amb els museus municipals. Hi ha molts museus que s'ho han fet seus i comencen a tenir projectes una mica més llarg termini. Una de les coses importants és que l'accessibilitat cultural no sigui només Barcelona, les grans ciutats, que hi havia projectes molt interessants a Cercs o a Esplugues de Llobregat, però un dels llocs on vam començar a treballar aquest tema, demanant maquetes que ens permetin accedir al patrimoni monumental, va ser a Terrassa. Vam fer algun esforç al començament per mirar de cobrir més ciutats, però sempre hem estat més en algunes poblacions, com ara Terrassa, Barcelona, evidentment,
i també Sant Feliu de Llobregat. La Casa Alegre de la Sagrera, que té una maqueta magnífica, i també té un projecte molt ben portat d'accessibilitat a la visita de la Seu d'Ègara, que és extraordinari. Vull dir, han entès absolutament quina és la nostra necessitat i realment que val molt, molt la pena. Llavors, quan veus que hi ha exemples que realment ho han arribat a copsar tant, doncs això sí que anima molt a continuar. Quan a Barcelona es va plantejar fer el Fòrum de les Cultures, doncs nosaltres vam pensar que era una oportunitat per començar a introduir molts dels conceptes d'accessibilitat a la cultura i sistematitzar-los una mica. Vam fer un document que el vam anomenar Per una cultura a l'abast de tothom, amb què explicàvem de quines maneres, de vegades realment senzilles i sense gaire cost, es podien facilitar els continguts culturals a les persones cegues o amb baixa visió. Aquest document es va fer arribar a les autoritats del moment i als organitzadors del fòrum, i al cap d'uns anys nosaltres el vam fer servir de base per fer el DVD Per una cultura a l'abast de tothom, un documental, en què explicàvem d'una manera visual tot el que explicàvem en el document. Un altre tema molt important és l'accessibilitat a les biblioteques, a tots els serveis que donen les biblioteques. I sobretot doncs, intentar que la gent amb discapacitat visual estigui més present a la biblioteca, en activitats i tot. És molt difícil a vegades que els serveis que hi ha arribin a les persones. S'ha anat millorant en algunes qüestions. Moltes biblioteques actualment que tenen tecnologia adequada, com per exemple els JAWS en alguns ordinadors. Hi ha hagut problemes que s'han hagut de solventar i també en alguns llocs s'ha fet experiències sobre el tema de lectors, amb gent voluntària. L'accessibilitat als audiovisuals, això s'ha avançat bastant amb l'audiodescripció. Hi ha una experiència que ha quedat una mica troncada, que és el tema es volia fer un manifest o un llibre sobre les biblioteques inclusives. La Generalitat estava portant a terme, hi havia un grup de treball i era molt interessant el procés que estaven fent, es treballava en diversos àmbits, però va quedar interromput i no sabem si això continuarà o quedarà en res. I és una llàstima perquè, a més, hi havia molta gent molt interessada y que estaba trabajando muy bien. Y ahora mismo estamos en un proceso también de participación en la redacción del Código de Accesibilidad, del reglamento de esta ley, y en la que también hemos podido hacer un trabajo bastante importante de enmiendas y de aportaciones. Documents notarials. El dispositiu que reprodueix el so per a persones cegues seria l'eina que substituiria els dos testimonis desconeguts que obligatòriament han d'estar presents en qualsevol acte notarial. En este momento, una persona ciega tiene que llevar dos testigos para otorgar cualquier documento notarial. Y una persona con discapacidad visual solamente puede otorgar testamento abierto y también con presencia de testigos que firman y leen el testamento y que, por supuesto, conocen su contenido. Eso es una discriminación que vulnera nuestra privacidad y que nos discrimina porque el resto de personas que no tienen discapacidad visual no tienen que llevar testigos que conozcan en cuanto se han hipotecado o a quién han dejado sus bienes para cuando fallezcan, ¿no? Integració laboral. Per nosaltres, la integració laboral és un element fonamental, una peça clau de la integració social. Des d'un bon començament vam detectar que un dels problemes fonamentals que ens trobàvem a Catalunya era que existia un decret que impedia a la pràctica que les persones cegues poguessin concórrer a oposicions en els organismes públics, a l'administració pública. Aquesta va ser una lluita molt potent, era una discriminació molt forta, i arran de casos concrets, de persones que volien concórrer, per exemple, a oposicions per fer de professors, vam iniciar tota una lluita per poder modificar, derogar aquest decret i arribar a una llei que fos una mica més beneficiós.
Aquest procés va concloure l'any 99 amb una nova llei que derogava aquesta discriminació però que obria una nova etapa. El problema era que les persones cegues, quan concorrem llavors i ara encara a unes oposicions, sigui de l'administració que sigui, necessitem un certificat especial d'aptitud que un equip de, diguem-ne, professionals de l'administració, i diguem-ne perquè realment són molt pocs professionals, ens han de certificar que som capaços, subratllo i poso les cometes a capaços, de fer una determinada tasca. L'ordinador amb JAWS i amb línia Braille. També tinc un altre aparell que és similar a un ordinador, però té menys prestacions, que és un aparell específic, que és el PackMate. Només amb aquests dos i amb alguns altres que encara no sabeu, doncs es canvia l'ordre i primer es posa el verb i després es posa el subjecte, com teniu en l'exemple. Aquesta és una qüestió purament, clarament discriminadora, que abans era un requisit exigit prèviament i que ja impedia que les persones cegues poguessin concórrer a oposicions i que ara igualment el necessitem, però que no és un impediment global, sinó que requereix això, que aquest certificat ho consideri d'aquesta manera. En l'àmbit de la integració laboral sempre ens hem plantejat que era molt important sensibilitzar, donar a conèixer, explicar les capacitats que tenim les persones cegues i amb baixa visió per realitzar una diversitat de tasques laborals molt àmplia. A la seu de Comissions Obreres. El hecho de que un sindicato se interese por esta problemática de una manera activa y trabajemos conjuntamente las entidades del sector de la discapacidad, y creo que de esta colaboración saldrán frutos seguramente muy interesantes. El 2008, a Sant Feliu de Llobregat, vam fer unes jornades en què es va posar ja de manifest aquesta possibilitat, amb exemples clars, i a partir d'aquestes jornades vam plantejar-nos d'elaborar un segon documental, el Feina i ceguesa, igualtat d'oportunitats, que vam editar el 2009, en el qual es recullen experiències laborals i es planteja, a través d'un fil conductor d'una persona que està buscant feina, els dubtes que es poden trobar aquelles persones que volen contractar una persona amb discapacitat visual. Bé, perdona, però no sé si potser t'hem fet perdre el temps, no sabíem que no hi veies. No, i ara. Aquest cop vaig optar per no posar que soc cega al currículum que vaig enviar a la borsa de treball del Col·legi d'Advocats. D'aquesta forma em truquen per més entrevistes. Espero que no hi hagi molestat. No, molestar-me no, m'ha sorprès. De vegades ho poso, de vegades no, depèn... Mai se sap quina és la millor opció. D'acord, però i tu, coneixent l'oferta, creus realment que pots fer aquesta feina? I d'aquesta manera, amb un missatge molt positiu, en donar a conèixer capacitats, possibilitats i que realment val la pena apostar per això, per donar l'oportunitat que una persona demostri les seves capacitats laborals. Tens empenta, tens el perfil que estem buscant i no veig per què no podem donar-nos un temps de prova i signar un contracte i anar resolvent el que trobem entre el camí. Què et sembla que vinguis la setmana que ve i signem el contracte? Comunicació. Francesc Vila, coordinador de la revista Setè Punt. El Setè Punt és la revista que publiquem a la SIC. Mirem que sigui en periodicitat anual, però això de vegades costa i no és ben bé exacte. Li diem el Setè Punt basant-nos en els 6 punts que té el Braille. El Braille té el signe generador, que són 6 punts, i nosaltres, com que som uns grans defensors del Braille, com a gran codi que ens ha donat el segle l'accés a la cultura i és un gran codi d'informació en general, doncs li han volgut dir el Setè Punt perquè una mica la idea aquesta de recollir que anem encara més endavant dels 6 punts. Meritxell Aymeric, responsable de comunicació. Que es feia amb caset i, clar, les tecnologies han anat avançant. L'imprimim en braille, també s'imprimeix en tinta convencional perquè ho pugui llegir tothom, es reparteix a biblioteques i també el tenim en la pàgina web. Els primers números es dedicaven a informació, és a dir, explicar el que estava fent la SIC i tenia diferents seccions que comentaven el que la SIC havia treballat, el que havia aconseguit i també hi havia algun article d'opinió. I ara últimament, des de fa ja uns quants anys,
els dediquem a un tema monogràfic. Per exemple, l'últim número que vam fer era Braille i tecnologia. I el punt central era la polèmica que en aquest àmbit s'ha deslligat una mica sobre si la tecnologia substituïa el sistema Braille. Nosaltres defensàvem la tesi que no és així, sinó que la tecnologia i el Braille es complementen i s'enriqueixen. És una eina que la podem fer persones des de diferents llocs, perquè no cal ser-hi presencialment, no? I una de les persones que més hi col·laborava corregint tots els textos, perquè era correctora i a més s'hi dedicava professionalment, era l'Eva Monrós. Doncs intento també buscar-me feines paral·leles de traduccions, bàsicament, o fins i tot doncs, ens surten de vegades conferències. Que malauradament ens va deixar i era una sòcia molt activa i que tenia un paper important en aquesta revista. De fet, l'entitat va ser bastant moderna perquè va tenir web des de 1995. www.webasic.cat. Fins i tot ara tenim una agenda cultural accessible, que és un projecte que estem molt contents perquè arriba a molta gent i fem difusió d'esdeveniments accessibles en una eina que no existia, no? Twitter, @asicat. Som presents al Twitter, al Facebook. Una mirada enrere, reptes de futur. Nosaltres no naixem del no-res, som d'alguna manera hereus i continuadors de la feina molt ben feta per entitats com Arce, entitats com la Fundació Manuel Caragol. Som d'autors de la feina d'aquestes persones i d'aquests col·lectius i que el record i l'homenatge sincer sempre està present en el nostre fer quotidià. Fa 25 anys és evident que no hauríem somiat d'arribar aquí i a més amb el potencial mateix que ara té l'associació. Ara és un bon moment, aquest aniversari, per repassar la feina que hem fet, per adonar-nos de quines coses hem aconseguit, quines encara no hem aconseguit i, per tant, vol dir que el nostre paper continua sent molt important. Somos, yo creo ya, un referente en la defensa de los derechos de las personas con discapacidad visual y yo creo que además ahora se está produciendo algo muy importante, que es que estamos empezando a trabajar en red con otros colectivos con otras discapacidades para plantearle a la Administración soluciones de accesibilidad universal en la que sean soluciones viables y buenas para todos. La SIC, des del començament, també ens vam plantejar que era important establir un vincle de col·laboració amb la realitat de les persones cegues arreu del món. En aquest sentit, vam destinar, encara que sigui modestament, un 10% del nostre pressupost anual a projectes d'entitats amb benefici de la millora de les condicions de les persones cegues en diversos països del món. Vist en perspectiva, aquests 25 anys, és impensable. Hi ha alguns terrenys que dius, mare meva, del que teníem i el que tenim ara. Evidentment no tot ho hem canviat nosaltres, només faltaria. Sense entitats d'aquest tipus, el teixit d'una societat no és rica i queda simplement reduïda a les decisions dels àmbits administratius o polítics i, per tant, es perd completament la riquesa i la possibilitat de fer arribar la veu realment des de la base, realment des de les necessitats del carrer, de les persones que vivim quotidianament una situació determinada en els diversos àmbits perquè aquesta pugui realment tenir-se en compte. Em penso que si la CIC era necessària a l'any 92, ho és encara. Va per llarg que l'associació, per desgràcia, té molta feina a fer encara. Dic per desgràcia perquè si tot ja s'hagués acabat ja podríem plegar i dedicar-nos, no sé, a un altre tipus d'associació més lúdica, més gastronòmica o jo què sé, no? Però no, encara hi ha lluita per dies.
una producció de l'Associació Catalana per la Integració del SEC amb el suport de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Direcció i edició Roger Freixas. Guió Associació Catalana per a la Integració del SEC. Càmera Jordi Aymeric. Música David Vinyoles, de Trio. Veu en off Maria José Ania. Imatges d'arxiu. BTV Barcelona Televisió, TV3 Televisió de Catalunya, TV1 i TV2 Televisió Espanyola, ACN Agència Catalana de Notícies, Canal Parlament, 8TV, Terrassa TV, Xarxa de Televisions Locals, Europa Press, documentals de la SIC per una cultura a l'abast de tothom i feina i ceguesa, igualtat d'oportunitats, Vídeo Resum Festival de la Diversitat, vídeos i fotos de Sandy Nou Barris, fotos de Raimon Solà, articles diversos de premsa escrita i digital, octavetes, cartells, pancartes, alfabets braille, punts de llibre i altres elements impresos realitzats per la SIC. Llibre El retrat de l'avi, de Joana Raspall. Revista El setè punt. Vídeos i fotografies personals de membres de l'entitat. Web i xarxes socials de la SIC. Produït l'any 2017 amb motiu dels 25 anys de l'entitat.